Marquès. El pare! Què vols, encant del pare? De segur que no voldrà feina. El pare, que Aurora m'atossiga, home! Aurora, no li digues res al xic. Por algo del pare. Está muy mal fet. ¿A qué te referís, A lo que el pare ignora y a mí me han contado. Que ya fa días que no t'acostes per el taller. ¿Se pot saber el per què? Que ya dies que el taller m'empesa con plom y m'avorrís. Pues més bonic està que te veien a sentar en un banquet de la plaça Santa Fas o en el cine. Vens els episodis d'esa pel·lícula que es diu Los patos del amor. I és que uno no pot veure els patos que li donen la gana? Sí, però ja estic cansat de sentir a uns i als altres que si estàs loca, que si pararàs en la Santa Faz, que si eres més romàntica que doña Inés, la del Tenorio, i altres xarraetes per el estil. I no soy solo pillos, no, sino que te creo todo lo que veus en el cine y farás de ta vida una historia. Si fueres tú la que anaves al taller, ya te habrías avorrido de tractar a la mesa y a les companyes. No sé per què. Tu lo que passa és que tens el cap ple de pardalets. Cause we are living in a material world, and I am a material girl. Consiga necessari per a seguir a una dona fins al fi del món, per a matar-se per ella si és precís, per a doler-la en ànima, en passió, en coratge, com jo te vulgui, com vull que tu em vulgues. Tu diràs que decidistes. Què vols que decidisca? Què vols que faça un home quan vol una dona? Ara quan tu vulguis, ara acabem de perdre el cap, perquè jo també vaig a perdre. Cega, sense veure les coses en la seva llum natural, on te no te puede estar. En esa pell de maracador. Estas pajas, estas que se agarren en el cantó Tastem. Per fi vaig a ser còmica, el meu ideal. No em ve ningú. Adéu, caseta. Adéu a tots. Vaig a triomfar. Vaig a lluitar per alcançar la fama. Així no m'agrada, gitana. Quina cara és eixa? Amb el permís de la jove, ¿se pot saber el que li passa? A tu què t'importa? Esta me mossega. Tiganes. I ton pare? Bé, gràcies. També té una cara de vinagre. De vi vol tractar. Sí, yo soy tío. Tío de qui? Pues del meu nebot. Por cuenta. Aleshores era vostè germà del pare d'eixe poca vergonya, gos, malfaener i teatre, que li diuen el Melerito. Ya le ha dit vostè tots els apellidos. ¿Qué pasa algo? Passar no passa res. Que damunt que una està mantenint-li els vicis a eixe torero de merda. No conforme amb això, m'ha empenyat un mantó de Manila que me furta aire a la nit de ma casa. Escolte, no difame al meu nebot, no difame al meu... Trau el mantó enseguida o li faig el cap com un garbell de garbellar melons. Sí, mire, yo prou feina tinc en els tonos de la música, Jo parlaré a mi. Ànimo, ànimo. Escolte, senyor Melero, és vostè el pare del Melerito? No conozco a nadie. ¡Olé, Matías! ¡Olé, Matías! És que jo soc... ¡Hostia, Matías! Però vostè no m'ha dit que este és el pare del Melerito. Y güey, señora, y güey. Esto te ha de ser el pare del Melerito. Esto... Abate para que se callara. Pero si yo pensaba que estaban entusiasmados de la música. Mire lo que le dic, en dos pataes va tota la via. No me toquen el instrumento, si me de la fila
más ruines, ¿eh? ¿Y les meus hermanos? Pues, pero ahí en el novio, ¿qué van a hacer? Esta casa es una ruina. El día que yo torelle, Se acaben los tomates en el mercado. ahora, y mon pare. Por ahí que nos veo con ronca. Sí, pare, que estiga borracho. Borracho no, lo que está es bufat. Córrega y porte la doñaco. Ya está bien. Això que du que n'este vueltes? Vale, home, jo, profe, no tinc que n'estome de la música. Això s'acabarà tot el dia que yo... Mande vos. Si antes no te maten a tu. Es que ahora ha vingut a soles, però diu que Ascons vindrà acompanyat. Acompanyat de qui? Un germanet que diu que té. Chicotel. La estatura no la sé. Lo que sí que sé es que acaba de eixir de la... Beneficencia. No, de Fontcalent, de Fontcalent. Ay, ay, ay. Yo soy el ferramenta. Actualment de servici a Fontcalent. Així que menys paraules, estamos. Sí. He dit que menys paraules que a mínim tu me retruca. Pero si no soy usted, señor de ferramenta. S'ha xantat. I vostè o para la sinfonia o la pare Joaquís. Que yo aquí esto no me que un tío, yo. Esta es la bacheta que patallar el bocadillo, patallar el bocadillo. Patallar-me l'it. Sí, este tío también corre la pólvora, tal decir. Nacho, chicona, ya tenéis la papeleta del manto. La cuenta de ese Madonna, que tras tornar del cine se va a picar en el club, fugarse y hacerse cómica. Pero yo digo una cosa, que la Anda, Filmeo, que entre tontillo ya habían donado los segos. Sí, el que le ha dado según yo. ¿Qué? Querían expulsar, ¿no? No, que va. La papeleta, la empeño. Ay, qué dolor, che. ¿Qué? ¿Això que tens en el cap, qué? Un tío que me ha pegado el bruto ese de la manteca. Ya que está toclat, ¿qué vos parece si vos toqueis una cançoneta en la canción barata? ¡Que no! Arreglar, no. Falta que esta familia la arregle yo bé para que no siga la burla del veïnat. Tu, Manolo? Si semblen a Mr. Proper.